El govern municipal ha decidit que la corporació municipal no es realitzi els tests que se van a passar a tots els funcionaris i treballadors de l'Ajuntament. Sí que insistim molt en que és necessari que tots els treballadors de l'Ajuntament que han estat en primera línia passen aquest test, com la policia local, la protecció civil, el que són els funcionaris que han treballat en la brigada d'obres des del primer minut com a treballadors essencials, en serveis socials, i tots aquests treballadors que se van incorporar en distintes fases d'aquest Ajuntament. Però este govern municipal escolta els veïns, hem escoltat aquelles crítiques que s'han rebut per formar part de la corporació municipal d'aquest paquet de tests i nosaltres som sensibles i escoltem a la ciutadania i rectificarem. Per tant, no se van a fer els tests a la corporació municipal. Que cada regidor actuï en conseqüència i en responsabilitat i se faci la prova per al seu compte. Nosaltres escoltem els veïns, som conscients de la situació que estan patint molts crevientins i per tant la decisió del govern municipal és que aquests tests que no se va fer a la corporació municipal passen a oferir-se-los de forma voluntària a aquell personal que està treballant als comerciants del mercat municipal que ha sigut un servei essencial i que està funcionant per obligació, diguem, des del primer dia de confinament i d'esta crisi.